i hem hagut de parar a Madrid per fer canvi de tren. Però ja estem aquí. Anem a l'Alcázar de los Reyes Cristianos i per la tarda tenim entrada a la mezquita. I durant el dia no sé què farem, però hem d'anar a informació, preguntar per un bus per anar demà a uns jaciments arqueològics. I això és la muralla. Ja estem dintre d'Alcázar. M'esperava una altra cosa, però bueno, està bé. Per entrar a tots els llocs turístics d'aquí s'ha de fer amb entrada anticipada. El que passa que per aconseguir-les, les webs són una mica del segle passat. Diguem que no estan gaire actualitzades, s'han quedat confinades i fan visites virtuals. Per exemple, a l'Alcázar. I per aconseguir l'entrada és com que... Jo al final em pensava que estava aconseguint cita prèvia pel DNI. Però sí, era això, és com una cosa molt, molt rara. Però bueno. I a la resta de llocs també has d'aconseguir entrada anticipada, menys on volem anar demà al matí, que és a la Medina Zahara, que si no vas en visita guiada i vols anar per lliure i ets un grup més petit de 10 persones, pots anar allà i per ser ciutadà de la Unió Europea entres gratis. Un altre tema que m'emprenya una mica és que el tema carnet jove. Si el carnet jove és fins als 30 anys, perquè els descomptes són fins als 25 o 26. Doncs que s'acabi el carnet jove als 25 o 26, no als 30. Així que, no sé, o sigui, aquí jo he hagut de pagar 5 euros, que no és una gran quantitat, però perquè no hi havia descompte, i si ets estudiant fins a 26 anys o tens carnet jove fins a 26 anys, doncs pots pagar 2,5. Però bueno, coses de la vida.
hem entrat a dintre de la mezquita catedral i aquí per entrar nosaltres també vam comprar l'entrada anticipada i també en un PDF que a l'entrada diu que has d'anar sense tirants i en pantalons llargs, però és mentida, tothom va com vol i aquí sí que he pogut entrar amb el carnet jove. Una barreja super rara d'una mesquita i una església. Super curiós. Super raro, super curiós. Trobar-se una catedral al mig de la mesquita. S'han fusionat, s'han quedat així. Ja hem arribat aquí. Nosaltres ho dèiem malament, pensàvem que es deia Medina Zahara i es diu Medina al Zahara. Però bé, per arribar fins aquí, no sé per què a ningú lloc t'ho diuen, però hi ha com un bus públic que es diu O1 per venir i un altre que es diu O2 per tornar. Que tardes com és que no, ni mitja hora. Et deixa aquí la carretera i tens 5 minuts caminant fins aquí al centre d'interpretació, que és el museu. I el bitllet val 1,30 per persona. El que em passa que és que a tots els llocs on ho busquis, o sigui, només ho sap Google Maps, a tots els llocs on ho busques sempre et diuen que hi ha un bus lanzadera que surt des del centre de Còrdova, que et porta fins aquí, que no sé quant deu costar. Però és que a més, en tota la web de Medina Zahara et diu lo del bus lanzadera i no lo del bus públic. A més, que a la web et diu els preus de les entrades de si vas amb visita guiada o si vens amb el bus lanzadera o coses d'aquestes. Però et diu com molt amagat que si ets ciutadà de la Unió Europea i fas per lliure és gratis l'entrada. El que passa que un cop arribes aquí al museu aquest d'interpretació hi ha un bus que et porta fins, deu estar per allà al jaciment arqueològic, que el bus crec que dic que valia 1 i poc anar i tornar, o 2,50 anar i tornar, perquè crec que passa cada 15 minuts. L'entrada al museu aquest també és gratis, el que passa
que l'únic que has de pagar aquí és el bus que et porta fins al jaciment arqueològic. Vale, anem a buscar el bus Lanzadera, que aquí hi ha molta gent esperant ja. Com es deia, Medina Azahara, hem tornat amb l'autobús 02 i hem anat fins al Palacio de Viana. Ara estem fent el que és més intel·ligent fer l'últim dia abans de marxar, que és un free tour per conèixer la ciutat, en comptes de fer-ho al primer moment. Així que allí vamos. Últim dia. Ens queden unes hores abans d'agafar el tren i a mitjà no sabíem què fer, però com que ahir vam fer el free tour, pues, ens van ensenyar alguns llocs, anem per aquí. Ens van ensenyar alguns llocs i estem intentant anar als llocs. Primer estem intentant anar a alguns patis, que ens van dir que alguns eren gratis. I a veure què. Després volem anar als banys àrabs, que estan aquí al costat. On més volem anar? A la mesquita real. A la mesquita real, la que practiquen. Mira, aquest pot ser gratis. I on més era? Ah, i a la universitat, no? I a buscar el tren. Sí que és veritat que l'entrada que hi ha a l'exterior no ajuda a ser l'entrada d'un pàrquing. O sigui, s'ha de saber on està, perquè també les lletres estan com mig cremades i mig caigudes i no es veu. Però bueno.